és perquè hi ha un important desconeixement de la geografia, però no del concepte de geografia, sinó que realment fem a geografia. Perquè molta gent se pensa que la geografia és saber totes les capitals del món, tots els rius, totes les muntanyes, i jo com a geògraf sé moltes capitals del món, moltes muntanyes i molts rius, però això no és la geografia. La geografia són entendre processos que es donen al territori, processos de caràcter ambiental, i després d'entendre i analitzar aquests processos, intentar ficar solució. Jo crec que la rigidesa amb l'oferta està en contra d'una societat que va molt de pressa. Els estudiants sou diferents i les demandes de la societat en què vivim són diferents. Fa 10 o 15 o 20 anys parlar de medi ambient sonava una cosa exòtica. Avui en dia és una necessitat, no? Jo crec que sí. En tot cas, estic segur que tots els professors, tots els meus companys, si es carressem una mica amb els alumnes de segon debat perquè som conscients que és un any clau en la vida de tothom. Els estudiants avui que esteu a la universitat segurament recordeu segon de batxillerat com un any que va pivotar una mica la nostra vida. Per tant, els professors que hi treballem som molt responsables al respecte.